Anem a veure. Anem a mirar-la, nosaltres. Atenció. Oh! És una sorpresa. Adéu. Adéu. Vinga. Tanquen i estem aquí fora, eh? Ja no estan cantant la cançó? Marta! Anem a cantar! Voleu que no vosaltres? Ui, és verdad. Vale, ja està, potser les podem guardar.
Les deixem aquí dins amb l'aigua. Ja estàs, vall. Doncs mira, qui estigui, que ho deixi aquí. Vinga, trossets curts, Marta, tampoc cal. Sí, no, perquè aquí té, Peloi. I aquí se van els plats i aquí se van els vaixells. Aquí els plats i aquí els vaixells. Ho ajudarà, que ja anà a la taula. Pitet! Què? Heu trobat el llit? Sí!
que tu dius. Què? L'hem trobat o no? Ah, aquí posa Bruno. I aquí? La vaca de l'Ezequiel. I tu? El dinomàs està la nina. La Mini. Tu, Lola, no tens dino? Ah, sí, l'osito. I el Super Mario. Bueno. Però, no, no, primer farem un pipi. A veure. Espera't un moment. Deixem els ninos i anirem al lavabo a fer un pipi, d'acord? M'ensenyes el teu llit? On està el teu llit? M'ensenyes? Has trobat el... Come to find your bed, Jake. Yes. You talk to Marta. Sí. M'ensenyeu el vostre llit, que jo no l'he vist? M'ensenyeu el vostre llit? Aquest és el teu? Quin és el teu llit? Tanqueu els ulls. Vinga, que vaig a dir adéu també a fer cosa. Hola. Què tal? Hola, Jana. Hola, Jana. Bona tarda, eh? Què tal? Hem dormit una estoneta. Hola, Pol, eh? Hola, Martí. Què tal? Hem dormit molt bé, no? Hola, Bruno. Sí. Què és de qui és? Ara tenim soneta, ens ha costat una mica, eh? Vinga, que vaig a veure també els altres. Hola, digues aquí, encara estan dormint força. Hola, eh? Què tal, Mateo? Has dormit bé? Sí. La hola, Lucía. La dorme. Ai, amb la seva nina, eh? Hola, Luca. I el Liam també. Hola, Jake. I l'Eric. Hola, Eric, que està dormint, eh? Encara dorm, l'Eric, sí. Bona tarda, eh? Hola. Què tal? Hola, Jake. Leire. Sí? Hola, preciosa. Què tal, Liam? Hola, Leire. Bona tarda. Hola, mama. Què tal, eh? Què dius, Lucas? Què dius? Eh? Què, Jake? Has dormit una estoneta? Sí, molt bé. Bueno, doncs vinga, que posarem les sabates, farem un pipi. Ara aquí s'està bé. Que està bo. Tens per anar. Sí. No té hora típica. Fes, estem acabant. Vull per anar. Ahà. Sí. Està bo? Sí. La iaia no. Jo vull anar. Aquest és el Ruqueta, espera. Hola, Ruca, hola, Ruca. Aquesta és la Ruca. Que bé, la Jana ha anat amb cavall, eh? Sí, molt bé. Quico. Jake, no passa res. No, escolta, no podria ser el cavall. I think it's a chop. Chop, chop, will you on the floor? Hola, tu puges en Marta? It's funny to be in the horse. I think it's funny. It's funny. Are you happy? Vale, passa per aquí sota, rei meu. Vale, Rubi. A veure. Lola. Espera. A veure, vols fer un canvi? No, reina, no. Ja està, perquè si no encara la liarem més. Tu vols pujar? Espera't, molt bé, que bé. Alça, que bé.
Després, qui més vol pujar? Vale, doncs prepara't aquí. No vull pujar. Bueno, tu vols? Guapo. Ell és un guapo. Bueno, ja està. Algú més vol pujar? La Cris una miqueta, eh? Ara anirem aquí dins i aquí vindrien un munt de conills. Molts conills. Vale? El que haurem de fer és entrar en silenci, perquè els conills tenen unes orelles molt grans, molt grans, molt grans, i escolten molt. I si nosaltres cridem, els podem fer pupa. Ah, i s'assusten, vale? Pobrets. I s'espanten, clar. Per tant, hem de fer silenci. Molt bé. I ara quan entrem, n'hi ha uns tanquitos, com aquests, vale? I s'obrem a dins. Vale? Sembla bé? Entrem mica en mica i en silenci. Fet a poquet. Sense dir res, i seurem al banquet, d'acord? ¿Vale? Papa,
Aquesta li agrada estar a la sorra, però també n'hi ha tortugues que els agrada estar a l'aigua, com els ànecs. Com aquests ànecs. Clar. Però en aquest cas li agrada més estar a la sorra. Que ve cap aquí la tortuga, eh? Que ve cap aquí. Que ens ve a visitar, eh? Ai! Ve aquí, a mi. Ve cap aquí. Ve cap aquí. Ve cap a la ve. Mira, que ve cap a la ve. Queda amb mi. Conmigo. Mira, ara se'n va veure la Lisa, eh? I conmigo. No passa res, no passa res, que no fa res, pobreta. Ja veuràs, deixa-la passar una mica. Ara la tornarem a posar. Ah, sí? A que no és com el conill? No. A que no us sembla res? A que no us sembla gens els conills? Que el conill era molt suau, oi que sí? Aquí a la boca no, eh, cariño? Tu no la vols tocar, no? La vols tocar? No. A què no sembla el conill? No. No se mal dit? Jo sí. Hola. Ella l'ha canviat. Has tocat la tortuga, eh, Martí? Has tocat la tortuga, eh? Tu també, eh? I la tortuga. I tu també, eh? La tortuga, eh? Oh, que bé. Tu també, eh? És xula i té la closca dura, eh? Que sí. Vale, no passa nada. I el Mario també. Un petó ben gran. A descansar, eh? Que demà farem moltes coses. Vinga, que vinc per aquí. Digue'm. Va, i ara et faig un petó del coco, vale? Vinga, Pol. Tu vols que et tapi molt? Fes-li un altre. Ah, vale, que no has de dormir. No. A mi també. Vale. Ara. Que no l'havia gravat. Aviam. Bona nit, petó. A mi també m'agrada molt. Que descansis, eh? Vinga, a dintre. I el Titi? Ah, un petó. A veure. Bona nit, Martí, carinyo. Vinga, que em toca aquí amb el Bruno. Al revés, posa'l cap a l'altre cantó. Ai, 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 quines voltes. I tant. Ara, sí, ara vinc, un petó. Bona nit, eh? Ja t'has tapat tu?
Tu i la vaca. Sí, un petó. Adéu, eh? Vinga, que tanco la finestra i apago la llum. Have a good sleep. Good night. Una mica o no? Sí? Espera, que tallem el llençol. Agafa el mic. Molt bé, els peus aquí. Aviam el meu petó, de bona nit. Aviam, petó. Bona nit, Eric. Vinga, Lucas. Fica't aquí dintre. Bona nit, eh? Fa un petó? Vinga, llei. A dintre. Aquí. I un petó. A veure, petó tu. Bona nit, eh? Vinga, que vinc per aquí. A veure, el Mateo. Fica't a dintre. Bona nit, un petó. Que descansis, eh? Tu ja t'has tapat, Lia. Un petó. Bona nit. Vinga, Lèria, que t'obriré el llit. Aquí. Vinga. Un petó. No ho vaig. Bona nit, eh? I la meva Lucía. Espera, que t'obrem la cueta per dormir, carinyo. Vols que et tapi una miqueta, Lucía? Sí? Ja està. Vinga. Aquí. La teva nina i un petó. A descansar, eh? Que demà farem moltes coses, eh? Vull dormir molt. Vinga, apaga la llum, eh? Vinga, que la Mari Carmen apaga la llum. Bona nit. I la Fina es queda aquí una estoneta, eh? Bona nit. Bona nit. Hello, good morning. How did you sleep today? Did you sleep good today, tonight? How are you, Lucía? Is it make a kiss and a hug? Què? S'ha caigut, no passa res. Com he dormit a la vall d'escola? Què és la vaca? La vaca Lola. La vaca Lola, la vaca Lola, què tal, Li? Hola, eh? Hola. Què passa? I el Martí, que no s'aixeca encara? Ei! Bon dia, Spiderman. Vaig a veure els altres. Què tal, Lola? Has dormit molt? Sí, eh? Vinga. Who's coming? Mateo, you coming? Lucía? Come for a hug. Bon dia. Hola. Què tal? Hola, Mateo. Hola, Jake. You come for a hug and a kiss? Hola, Liam. Què tal?
Hello, I'm ready, waiting for your heart. Good morning. Ir aquí. Y la ley de también. Buen día. And you, Mateo, go for a hug and a kiss. Now we're going to take the shoes. And then we're going to buy you later. Hola, Dracs, bon dia. Bon dia. Que he dormit molt. Vinga la meva penya. Hola. Ja posem la tarja i tot. Ja us he posat la tarja, veus així, de bon de matí. No, però primer ens hem de vestir. Deixa-la allà amb les sabates, Lola. Hola. Encara no, perquè primer ens hem de... vestir. Hola. Què tal? Bon dia, tot bé? Hem dormit bé? Molt bé. Què? A mi tota la cama l'excursió bastant bé. I també aniré per fer l'excursió. I quan hàgim sopat... Ai, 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 ai! Qui s'obrirà quan hàgim sopat? La sorpresa, eh? Menjarem arròs amb tomàquet i pollastre. Perfecte. I aquesta nit tindrem sopa, truita i patates fregides. Sí? Doncs aquesta a mi també m'agrada molt. Però molt, eh? És el menjar meu preferit. Així que vigila que la... Que costa una mica pujar aquesta pujada. Però jo tinc molta força. Jo sóc la que tinc més força de tots. Vinga, anem. Júlia, tirem amunt. Vine. Sí, és el gall. Un gall, eh? Sí. Mireu, aquí hi ha un altre forat que va per aquí, per aquí, per aquí, per aquí. Sí? Això és la rasa. I si seguim per aquí, és un forat molt llarg. És un forat molt llarg. Perquè n'hi ha més, n'hi ha més, n'hi ha més. Doncs el que hem de fer és aconseguir fer una altra rasa. I per fer l'altra rasa agafarem, què és això? Una pala. Doncs agafarem pales, una pala cadascú, i començarem a fer la rasa. Després, sobre aquesta. Sí? Perfecte, doncs ja sabeu què és. Doncs anem a buscar unes pales. Val, abans d'agafar les pales, una norma molt important de les pales. A veure, escoltem tots, eh? Mireu, mireu, a veure, qui m'escolti que aixequi una mà. A veure. Mateo! Qui m'escolti la mà al cap. Escolta tu també. Qui m'escolti la mà a la panxa. Molt bé, mireu, les pales, vale? Què farem? Amb la pala, oi que serveix per treure terra? Doncs la pala anirà a terra sempre, que l'aixecaré així. No. No, perquè em pot caure, o li puc donar el cap amb algun company o companya i puc fer mal. Val? Per tant, la pala sempre tocant a terra. Vinga, Lucas. Mira. Toca la que toca. Toca la pala que toca. Ezequiel, esperem a veure on tenim que fer el forat. Toca la pala que toca, eh? Jo quiero verme. És igual al color. Toca la que toca. Espera, Martí, espera que ara anirem. Les pales, que vagi bitxito. Aneu cap allà. Martí, vigila, que si no es treta molta forra les sabates. No passa res. Agafa-la, vinga. Ella m'ajuda? Sí, ara sí. Planta-la aquí. Júlia, tu vols aquí? A la mesa. A veure, bitxito, on plantarem la tomata? Vale? Àgata, on aneu? I la Úrsula? Plantarem la tomatera cap aquí. Mira. Aquí. Mira, que t'ajudem a curar. Jana. Què tal?
Jana, la tomaquera, aquí. Aquí, al forat. Jana, Jana, la tomaquera, la tomaquera. Jana, la tomaquera. Posa-la. Molt bé. I ara la tapem amb sorra. Què li poses sorra a la tomaquera, al voltant? Posa-li, posa-li. Més, més sorra. Més, posem més. Que n'hi ha per tots, moment. Vinga, aquesta. Blava. Vinga, cap allà. Què, Eric? Té, Leire. Agafa per aquí per la Lluïsa. Ei, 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 per aquí tenim una pala, no? Té. Allà. Ei. Ara aquí, aquí a l'estomaquera. Ja està. Ja està. No, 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 gira. Ens hem de portar per poder treballar bé amb la pala. Vine, Lucas. Perquè mireu, aquí ara tenim... Allà heu vist, les abelles estan bevent aigua, allà. Sí, com hi ha molta aigua, van a veure. I aquí tenim les plantes on les abelles venen a menjar. Venen a agafar polen, nèctar i se l'emporten cap a l'Arna. Val? Llavors aquí us explico. Aquí tenim romaní. Val? Que mireu, podem fer amb la mà així. Fem amb la mà així i olorem. Mireu, mireu, toqueu el romaní. Aquest, aquest, aquest. Toqueu el romaní i oloreu-vos la mà. A veure si fa olor la mà. Fa olor la mà. Mira, aquí n'hi ha. La farigola, aquí. Vist, m'està pitjant la farigola. Mira, Lucía. Que fa olor la mà. Mira, aquí n'hi ha un. La nostra pizza es fa així amb la mà. Sí, tu, així. Fes així, que t'oloraran les mans. Veieu que fa molta olor la farigola? I el romaní? I allà estan tocant l'espígol? Oi que fa molta olor? Per això li agrada tant a les abelles. Però mireu, sabeu què passa? Sabeu què passa? Que aquestes altres plantes, veieu aquestes? Aquestes no fan olor. I aquestes beuen l'aigua, es beuen l'aigua de les altres flors. Per tant, hem de treure aquestes plantes. Llavors, ara, què hem de fer? Què hem de fer ara? Hem de passar la mà per la planta a veure si fa olor. No fa olor. Agafo la planta i l'arrenco. Veieu que l'he arrencat? Sí? Perquè aquestes són males herbes. Hem d'arrencar ara una mica les males herbes que estan al costat de les plantes aromàtiques. I després, molt bé, i després plantarem més plantes aromàtiques. Vale? Vinga, som-hi doncs. Arrenquem les plantetes aquestes. Mireu, podem arrencar les rabanises. Són aquestes que tenen la flor blanca. No, però la flor no l'hem d'arrencar tot. Sí? Arrencar tot, som-hi. I llavors tirem les que arrenquem, les deixem aquí. Allà. Mira, hem d'arrencar. D'arrencar les rabanises, aquestes de color blanc. Aquestes, mira. Aquestes s'han d'arrencar. Tota, tota, des de baix. L'hem d'agafar des de baix. Hem fet el forat, ja. Que aquesta s'està bevent l'aigua de les plantes aromàtiques. Tira fort, Bruno. Hem fet el forat. Pots? Espera, que t'ajudo. Des de baix. Des de baix. Ara. Una mica la terra. Ep, ep. Amb aquestes eines s'ha d'anar molt en compte, eh? S'ha d'anar molt en compte. S'ha vigilat perquè no són pales de sorral, eh? Ah, clar. No són pales de sorral, això. Molt bé. Compte, eh? Compte. Compte. Hem passat la mà per les plantes, hem vist les olors, olors diferents. Que bé. Eh? Oh, que tens... Jana, aquí mateix tens una planteta, mira. Molt bé, compte, eh? Molta compte. Això s'ha de treballar, no s'ha de jugar. Eh? Compte, compte, molt fluixet. Mira, el forat és aquí, eh? No és allà on el feies tu. Amb cuidadet, sobretot, amb molt cuidadet, eh? Ho estàs posant a sobre, que fa olor.
Eh? Que fa olor el romaní. Olora-la una mica, però hem de sortir d'aquest lloc perquè si no l'aixafarem, pobreta, eh? Vinga, cap aquí. Vinga, vinga, mira. Oh, la farigola. T'has de posar aquí. És que l'hem de plantar en companyia. La tomaquera i l'enciam sí que l'hem plantat un cadascú. Les plantes aromàtiques n'hi ha menys. No. Les plantes aromàtiques hem de plantar entre tots. Les arrels que es veuen. L'altra! Estupendo! L'altra, on teníem el forat? I ara s'ha d'anar a tapar. Ara, molt bé, s'ha de tapar, molt bé. Ens cal un altre forat. Sí, aquí hi ha un altre. L'altre forat que el teníem aquí i me l'han tapat. Aquí, i l'hem de tapar ara, eh? Ara amb la planta sí que l'hem de tapar. David, encara em sembla que ens en cal una altra. Sí, molt bé, mira. Martí, espera, cara. Mira, David, prepara la terra. Mateo. A veure, deixa'm la paleta. Ai, Liam, deixa'm aquesta pala. No, deixa'm la pala. Molt bé, Liam. Mira, veieu? Som i cada hora hem d'anar a regar-les, eh? Així, així, eh? Compte, ara ja sortim perquè si no trepitjarem les que ja estan. Eh? Vinga, vine cap aquí que ara trepitjarem les que ja estan. Sí, tots em farà tot el que vulguis, però si la feina diu que venim cap aquí. Amb cuidadet, cadascú agafa una eina amb compte, eh? Vinga, agafa aquesta eina. Poquet a poquet amb el David, que les guardarem allà. Vinga, doncs ja està, poquet a poquet. Jana, tu ja en tens una. Anem cap allà, Reis. Compte, així baixem. Vinga. No, no, deixem allà. Vinga. Mateo, agafa'n una. Martí, una altra. Això, menjar pel poc senglar. L'enciam, aquest, que hem plantat el guaro que hem mig plantat. Jana, tens... There's more there. Que fort, eh? Wow, que fort! N'hi ha molts o què? Sí, sí que venen, sí. A la nit. Vinga, no, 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 ara hem de guardar les eines i hem d'anar a buscar aigua per regar. Vinga, som-hi. Som-hi, som-hi. Per aquí, per aquí. No hem de trepitjar el que hem plantat. Uau! Molts, ja les regarem. Espera, em deixeu sortir a mi? Sí. Deixeu posar aquí, que llavors us ho posaré millor, l'aigua. Vinga. Ja hi podem anar, David, o què fem? Sí, i tant, i tant. Doncs vinga, que tingui la regadora ja, que vingui amb mi. Som-hi. Perquè han regat molt bé, Bruno? No, clar, perquè ja ha regat la planteta. Ja està. Opa. Hey, we have to come here. Lucas. On està? I l'espígol. Mira, una mica l'espígol, vinga. I allà també tenim una farigola que també està seca. Ai, sí, no la trepitges, Martí. Surt d'allà, rei meu. Mira, mira, i ara venim i la que ens queda per aquesta. Ah, posa'm, posa'm. Mira, aquesta que no en té. Molt bé. Oh, que bé. Que han quedat totes molt regadetes, eh? Caram. Que bé que ho hem fet, eh? Compte les pedres, compte les pedres, anem per aquí. No, perquè ens deixa. Però hi ha unes que van plantar en una altra escola fa ja unes quantes setmanes, quasi un mes. I mireu, guaita, un carbassó que ens dona la planta. Que bé. Perquè l'hem d'anar regant cada dia i ens dona el carbassó. I on estan les floretes, veieu? De quin sortit? Primer surten carbassons petitons. Hola! Hola! No està del tot encara. Bueno. Una altra! Mira, una altra! Aquest sí que està, eh? Compte, compte, no hem d'entrar dins, que sense voler trepitjarem la planta, eh? Ens hem de quedar aquí. Una altra! Una altra! Sí, que t'ha de... Sabeu què he estat fent jo?
He estat preparant els vídeos perquè els vegin les mares i els pares. Sí, aneu a seure allà tots. A seure allà, carinyos. Sí. Els pares i les mares els agrada molt veure què fem aquí a la Granja Escola. Sí, que els agrada molt. Que els agrada molt veure què fem a la Granja Escola. Què hem fet? Què hem fet avui? Hola, què hem fet avui? Que no em contesta ningú, què hem fet avui? Hem anat a l'hort. Hem anat a l'hort, què més? I menjar. I menjar, molt bé. Ara anem a fer la migdiada, eh? Sí. Ignasi. Aquesta tarda farem moltes coses, eh? Hem de descansar? Sí? Mira, a dormir amb la tortuga. Bona tarda, eh? Com estem? Hola, Cami. Hola. Què tal? T'he dormit bé? Sí? Avui sí que heu dormit, eh? Sí. S'estava molt bé aquí al llitet avui, eh? Sí. Molt bé. Què tal? Què? Està dormint el Martí i l'Ezequiel i la vaca? Sí. Hola, eh? Tranquila, vaca. Que avui no ha caigut. Hola, Lucía. T'has dormit bé? Sí? Ai, la finestra que se resiste. Hola. ¿Qué tal? Hola, Lucas. Hola, Jace. Hola, Eli. ¿Qué tal? Buena tarde, Mateo. Hola, Lía. Mira, Leire, que ahora está durmiendo. Sí, ya vi, ya vi. Hola, Leire. Hola. Ella es la niña, ¿eh? Hola, Leire. Bueno, ¿preparad? Vinga, que anirem a fer mató, eh? Sí? Vinga, avui tota formatge. Ja vinc, ja vinc. Ara, anem. Què passa? Mira, que trec el dulcet i te vas a fer pipi. I el pot. Sí, també. Ui, no portes? Doncs corre al lavabo, no te l'he posat. Molt bé, una guapa. Una guapa. Very, very well. Ok. Okay. High five. Ready. Jeez, so strong. Come on, take your shoes, please. Very well, Lucia. Very, very, very well. Okay. Ole.
Ara, guapíssima. Vinga. Què hem de fer ara? Formatge! Sí o no? I el formatge aquest sabeu com es diu? És el mató. Mató. Que bé. I què sabeu amb què es fa el mató? Amb llet. Amb llet? Molt bé, superbé. I amb una fruita de color groc. Algú sap quina és una fruita de color groc? Una fruita groga comença per mi... Llimona. La llimona. Amb llet i amb llimona. Sí, mireu, perquè us en recordeu després a casa, el que farem serà que pintarem una recepta, val? Pintarem una recepta que posa que es fa amb llet i llimona i després comencem a fer-me tot. Sí? Ja us explicarem com es fa. Sí? Doncs, anem cap al menjador? Vinga. Per on passem? Per aquí? Vamos, que està quedant superbé. Vinga, ara aquest d'aquí. La gerra que posa l'alau hem de posar nosaltres. Molt bé, veieu que comença a haver-hi més suc, no? Entre tots farem molt de suc per el mató. Agafo, vale? Em deixes? Gràcies, que no. Ui, això és un pinyolet de la gent. Superbé. Ara a veure, per aquí. Sí? Ho veieu com ho fa? Veieu? Sí? I una vegada el líquid ha caigut cap a baix, posem el mató, el formatge, el posem a dins del pot. Sí? I vosaltres ho farem igual. Molt bé, estem aguantant molt bé. Allà! ¿Qué pasa? ¿Unas ulleras? Thank you.
Sortirà serà caient cap a la rampa. Així. Molt bé, Jana. Molt bé. Oh, que bé. Per la paret, per la paret. Mira que guapo. Anem d'excursió. Anem d'excursió. Quina emoció. Quina emoció. Estem contents. Estem contents. Marxem, marxem. Marxem, marxem. Anem d'excursió. Anem d'excursió. Quina emoció. Quina emoció. Estem contents. Marxem, marxem. Ja ens n'anem. A la platja o a la muntanya. Anem en cotxe o autocar. Amb els mestres o amb els pares tant es fa. Si el que fem és anar d'excursió. Anem d'excursió. Vinga, la posem aquí.
Ai, ai, ai. Aviam! Estem preparats! Aviam! Fa molts dies que esperem, eh? Ah! Vols vindre a tirar bombetes, Mateo? Sí, vine. No, vols fer caca. Espera, espera. Vols tirar bombetes o no? Mira, agafa una. Vine. Vine, Seba. Bruno, vine, una altra. Allà no és, eh? Ai, a mi espero, no. Fora, fora. Ui, espera, no faltes. No, no, no. Seba. Ara t'ajuda, tira. A veure, vols baixar baix? Adán, baixa baix, si no vols que no caigui. Lía, vine, que baixem a baix. Vine, baixem a baix. Vinga. Vinga, Lía, baixa a baix. Una. Thank you.
Hola.
una sorpresa. Sí, eh? Sí. Molt bé, la veritat, ja ha fet bueno, molta calor, això sí. I avui, mira. I avui és el primer any que plou. Sí. I mira que porto anys. Ha tingut una losca aquest matí. Sí? Ha durat 10 minuts, però... Sí, sí. Una persona, sí. Hola, ens fa l'Hospitalet. Vaya, que dices. Bueno, pues con las, nos vemos.